Benvinguts a La Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Benvinguts a un nou episodi de La Píndola Vermella. Avui parlarem sobre navegadors d'internet. I per poder fer això tenim aquí a l'amic i a part mític Tomàs Manzanares. Tomàs és el fundador del no menos mític podcast Mossega la Poma, el teu podcast de tecnologia, cultura i ciència en català. Ell, juntament amb Marc Alier, ja fa 17 anys, 17 anys, no? Penso que són, sí, 17 temporades, si més no, que cada any, cada setmana, ens il·luminen sobre diferents aspectes de la tecnologia en molt d'humor. Van començar el 2007 parlant quasi de forma exclusiva d'Apple i els seus productes. Quina sorpresa, dient-se Mossega la Poma, eh? I ara parlen gairebé de qualsevol cosa que tingui relació en la tecnologia i en com ens afecta a nosaltres com a individus i societat. El seu podcast és Mossega la Poma i podeu trobar la seva web a mossegalapoma, en dos esses, mossegalapoma, totjunt.cat, mossegalapoma.cat. A dia d'avui, a 16 de febrer de 2024, m'han parat una trampa perquè jo tenia el guió que havien fet 580 programes, però just avui ha sortit el 581 i 75 episodis més especials. O sigui, en total, quasi 656 episodis de Mossega la Poma. Que els episodis especials els hi diuen minuts mosseguis. I, com a última cosa, per si algú no hi és radioaficionat, Tomàs és EA3IMR, Eco Alfa 3 India Mike Romeo. Tomàs, quina il·lusió que em fa tindre't aquí. Com estàs? M'he deixat alguna cosa segur? No, una mica més ja. No, molt content de que hagis comptat amb mi per aquesta primera entrevista de La Píndola Vermella. I res, de mític res, tu. Això és qüestió d'anar-hi anant. Una setmana, una altra, i quan et dones compte han passat 17 anys. Bueno, jo me'n recordo quan al 2000... L'altre pandillero de Mossega la Poma, el Marc no tenia fills i ha d'estar a punt d'entrar ja a la universitat. Al batxillerat. Sí, bueno, a la universitat encara no. A la universitat encara no. Vale, perfecte. Però res, de mític res. És qüestió de posar-se un dia i mira, l'altra setmana també, i l'altra. Per cert, molt maca la música inspiracional de la sintonia. M'agrada molt, sí, és molt... Moltes gràcies. Posa molt a to. Moltes gràcies. Agraeixo este compliment. Pues he après molt de vosaltres, escoltar. Pues jo vos escolto... diria que no des del primer programa, però si no va ser el primer, va ser el segon o el tercer. Vull dir, o sigui, jo soc un dels hardcores del principi de Mossega la Poma i clar, vulguis que no, pues he anat escoltant i avui, enguany m'he decidit a tirar endavant este petit projecte per a les persones bàsicament que no saben diferenciar entre què és internet o què és tindre un correu electrònic, que en són moltes i crec que una miqueta d'ajuda sempre va bé. Sí, digues. No, anava a dir-te que no et pots imaginar... Sí, és molt difícil transmetre això, però Mossega la Poma és una comunitat petita perquè un podcast de tecnologia, per tequis, en català, l'audiència és molt petita, ¿vale? I més ara que hi ha centenars de mils de milions de podcasts. Inclús en català hi ha molts, que també està molt bé que hi hagi molt. I quan veus que la comunitat és fidel al llarg d'anys i anys i anys i gent que t'escolta des del primer dia, que fa molta vergonya escoltar aquells capítols ara, ¿vale? Es fa moltíssima il·lusió. Clar, això és un podcast que fem a banda de la feina, com el teu, ¿vale? Vull dir que no som aquí professionals del mitjà ni estem per guanyar diners, senzillament és per compartir i passar-ho bé. I clar, és una passada, sí. Molt content, de veritat, estic supercontent d'estar aquí amb tu. Moltíssimes gràcies. Crec que, dit això, només fa falta una última pregunta, que és per a quan Mossega la Poma a la Viquipèdia catalana? Never. Mai de la vida. Tenim un veto, és un veto, o sigui, no puc qualificar-ho de cap altra manera. Estem vetats. Jo suposo que un dia explicaré la història, però de moment no. I això que vam guanyar premis, vam estar a l'avantguarda... Sí. O sigui, que si ens volen referenciar, ens poden referenciar perquè hem col·laborat amb Catalunya Ràdio i vam estar també a la xarxa d'emissores locals. Exacte. O sigui, Mossega la Poma s'emitia també a través d'emissores locals a Catalunya i a Argentina i a Madrid.
No, emprenyes, en sèrio? Collons, Mossega la això sí que Poma no ho sabia. sortia a Vallecas. A Vallecas? A una ràdio d'aquestes mig piratilla que Sí? portava un nano que ens escoltava, que era holandès, Wow. i deia, jo haig de... suposo que ho feia per tocar els pebrots, per parlar malament, però ens emetia des del centre de Vallecas. O sigui, espera. M'estàs dient que un paio holandès a Madrid emitia per la ràdio pirata un podcast en català. Exacte, i va venir a conèixer-nos en persona a Barcelona. Hòstia, que bo. Això no ho sabia. Bestial, sí. Això fa molt de temps, Bueno, que ja no sé què se n'haurà fet, però sí. Escolta, tot és història i la veritat és que és records molt bonics. Però bueno, escolta, no t'he portat aquí per a parlar de Mossega la Poma. T'he parlat aquí per a parlar de navegadors d'internet, perquè per als oients, si escolteu Mossega la Poma, sabreu que el Tomàs és un cul inquiet en el tema dels navegadors. Los ha provat tots i alguns li agraden més, uns altres li agraden menys. I pensava que avui per al programa dels navegadors d'internet, qui millor que ell, que els ha provat tots per a poder-nos parlar de diferents casos d'ús, per a què els utilitza, per què considera que són importants i quines són les característiques que ell creu que són si no fonamentals, doncs molt importants de tindre abans de confiar les teues dades i la teua navegació a un programa. Perquè un navegador d'internet no deixa de ser un programa exactament igual que quan utilitzeu el Word o l'Office o qualsevol altre programa que pugueu utilitzar a l'ordinador o al mòbil. No importa, és a dir, no deixen de ser programes. Un navegador d'internet és un programa també. Pues, dit això, Tomàs, explica'm, vols que repassem una miqueta així molt pel damunt la història dels navegadors, com surten des del CERN fins avui en dia, així en dos patades? El Netscape famós aquell, te'n recordes, de fa tants anys. I el Mosaic. Jo no em sé molt la història dels navegadors, Tira tu, perquè em sembla que tenies unes notes per explicar la història. Jo, si vols, després ja explico una mica què faig servir jo i per què, Pues los navegadors d'internet, en realitat, no són... Bueno, són antics per als joves de 20 anys, però en realitat per als que ja tenen una edat com nosaltres no són tan antics com pugui semblar. En realitat la web tal com la coneixem naix al 1989 al CERN, al Centre de Recerca Nuclear de Suïssa, bàsicament per la necessitat de compartir documents, perquè en aquell moment no hi havia manera humana de poder compartir documents de recerca si no era enviar-los per correu. I clar, això era un problema per a poder avançar en la investigació. Aleshores, hi haurà un físic, que ara mateix sincerament no me'n recordo com se diu, Tim Berners-Lee, que va crear un protocol. Un protocol és bàsicament una manera de parlar, val? En este cas, i que es dia HTTP. I este protocol HTTP, aquesta manera de parlar, és el que avui en dia nosaltres coneixem com a la web. I va generar o va crear el primer navegador que es deia en aquell moment Mosaic. Pues, per què es deia Mosaic? Pues no ho sé. Hola a tothom. Fem una parada tècnica per a dir que això no és veritat. Tim Berners-Lee no va crear Mosaic. Mosaic va ser creat al Centre de Supercomputació d'Aplicacions, crec que va ser a la Universitat d'Illinois, l'any 92. Ja està, només es desveurà d'això. Però es deia Mosaic. I el que permetia Mosaic era compartir tota una sèrie d'arxius que es deien HTML. El HTML és una forma de crear arxius de forma que els navegadors d'internet el puguin entendre i, per tant, puguem veure per la pantalla tot el que veiem quan estem navegant. Pues quan anem a Google, quan anem a qualsevol altre lloc. No? Després d'aquí, pues, bueno, hi ha el Netscape. Netscape era una companyia que va fer un navegador que es va fer molt famós a principis dels anys 90 fins a finals dels anys 90, que Microsoft va sortir amb el Windows 95 i després el Windows 98, que portava incorporat algo que en aquell moment va ser revolucionari, que es deia Internet Explorer. L'Internet Explorer, mos agrada més o mos agrada menys, això ja és una miqueta més tècnic, va ser una revolució perquè com que venien tots els Windows i quasi tothom, el 99,9% de la població tenia Windows, doncs tothom tenia la possibilitat de navegar per internet d'una forma molt senzilla, que era simplement engegant l'Internet Explorer.
I després, a partir d'aquí, doncs, venen tots els altres navegadors, no? És una miqueta bé el Google Chrome, ve el Mozilla Firefox, que no és el Mozilla Firefox... Corregeix-me si m'equivoco, Tomàs. Crec que no és més que una evolució del Netscape, o si més no estava fet per la gent de la mateixa companyia, Sí, crec que sí. i la resta, és a dir, crec que... I fins avui, bàsicament, que en tenim molts, i per això te tenim aquí, perquè ens parles dels navegadors que n'hi ha. Tomàs, explica'm una miqueta les teves experiències personals. Per a què utilitzes tu? Quins són els teus navegadors preferits? I quines característiques han de tindre els navegadors que t'agraden? Aquesta és una pregunta complicadíssima de dir perquè depèn de cada cas d'ús. Abans d'entrar aquí, una reflexió, perquè quan jo parlo amb gent que no és tecnològica, ¿vale? Nosaltres quan fèiem servir el navegador, tu no havies posat mai a dalt FTP : //? Oh, jo sóc tan vell que fins i tot he posat Gopher. Gopher, vale. Això ho dic per incidir en la concepció, ¿vale? És a dir, nosaltres un navegador era exacte, un intèrpret d'ordres per accedir a continguts. Pot ser un fitxer, pot ser una pàgina web, però era això inicialment. La majoria de persones, si tu els preguntes què és un navegador, és per buscar a Google. Correcte. Sí, van a buscar a Google. És un buscador, és l'accés a Google i d'aquí ja, si entren en una pàgina web o en un RSS o on sigui, això és secundari. Saps el que vull dir? El primer és anar a buscar. Per tant, separem una mica el concepte cercador del concepte navegador, que són coses diferents. Això és el que volia aclarir. ¿Vale? Això és molt interessant, perquè certament hi ha molta gent que confon els dos termes, que es pensen que quan obrin el Chrome, allò és un buscador. No, allò no és un buscador, allò és un navegador. Exacte. Des d'un punt de vista tècnic, avui en dia, els navegadors actuals, de fet, és un matxembrat de moltes coses. ¿Vale? Entre elles, que té l'accés a un navegador, a un buscador per defecte. D'acord? Que no ja ve configurat i tal. I això és molt important perquè la pregunta que ens hauríem de fer a l'hora d'utilitzar un navegador o un altre és qui paga la festa? Qui paga la festa? Què vols dir això? Per què és important saber això? Clar, qui paga la festa i amb quina divisa. ¿Vale? És a dir, tothom es baixa un navegador i és gratuït. Exacte. En canvi, si tu vols fer servir l'Office, has de pagar una... Sí, excepte que el pirategis. Si vols servir l'Office, què has de fer? Bueno, doncs pagar la llicència. Si vols fer servir moltes aplicacions, què has de fer? Pagar la llicència. Si ho vols fer servir de forma legal, diguéssim. Clar. Tu has pagat alguna vegada per un navegador? No. No. Jo tampoc. Mira. Això vol dir que està bé que ens preguntem qui els paga. Sí, qui els paga, ¿vale? I en la majoria de casos els paguem... Sí, el de Google el paguem nosaltres perquè som els que aportem informació a la ràdio de cercar i ens venen anuncis, ¿vale? I a la resta paga Google, perquè la majoria de navegadors nosaltres no els paguem, però incorporen el cercador de Google i tenen un acord amb Google perquè això sigui així i paguen molts diners. Correcte. O sigui, perquè el cercador per defecte sigui Google. ¿Vale? I si no és així, aleshores és on comencem a tenir productes amb una certa independència d'aquest model primer que hem dit. I per què és important tindre aquesta independència? Bueno, perquè al final qui paguem els navegadors som nosaltres. En el model de Google és l'usuari final, perquè no parlo sempre no des d'un punt de vista d'empresa, parlo des d'un punt de vista d'usuari final. ¿Vale? Sí. I com paguem? Doncs per la publicitat que ens arriba, sobretot amb la utilització dels cercadors. Correcte. Perquè, clar, ells utilitzen aquestes dades per a després revendre-les i aquesta és la manera en què Google fa diners, principalment, és a dir, presentant publicitat i per clic. Que no dic que sigui malament, només dic que prenguem consciència de com funcionen les coses. Okay. ¿Vale? La majoria de gent accepta que funcioni així, perquè quanta gent no té Gmail? Jo tinc Gmail. Clar. I és un correu, un servei de correu. Tu el pagues? No.
No, és una miqueta com aquella frase, no? Que dius que quan tu no pagues el producte ets tu. Exacte. Vale? Sí que és veritat que Google dona dona accés a correu i dona també accés a Ofimàtic, a el que és la suite ofimàtica de Google, per empreses, i les empreses paguen, i aquell mecanisme és diferent. Vale? Però els usuaris finals que no paguem directament, doncs ens ho cobren a base de les dades que agafen mentre naveguem i de la publicitat que ens venen quan cerquem alguna cosa. Vale? És només que prenguem aquesta consciència. Okay. Vale? I quins navegadors... Sí, els navegadors, doncs mira, al final tot depèn de casos d'ús. No? Jo, com soc... És que no vull sonar que sigui anti-Google. Jo no sóc anti-Google, ¿vale? Però m'estimo més utilitzar altres alternatives, si puc. Per què? Pues més alternatives que estiguin més implicades amb el software lliure, amb el programari lliure, amb el codi obert, per una banda, amb iniciatives que aportin quelcom diferent. Ara parlaré en detalls d'aquestes... Però anem a lo pràctic. Quants navegadors o quin navegador hem de tenir a casa? La gent que no es complica la vida té Google Chrome. ¿Vale? Jo el que proposaria a la gent és que canviïn Google Chrome per Firefox. Ok, i això és degut a? Primer, perquè Firefox no col·lecciona, a priori no col·lecciona la nostra informació com ho fa Google. Firefox no té un cercador a darrere connectat. El cercador que porta Firefox per defecte és el de Google. I de fet, la Fundació Mozilla, que és la que paga el desenvolupament del navegador Firefox, el percentatge més gran d'ingressos de Mozilla ve a través de la relació que té amb Google per incorporar el seu cercador. I això ho pots canviar. Ho pots canviar a qualsevol navegador. Però bueno, és anar a les preferències o a les configuracions i dir, mira, en lloc d'utilitzar Google com a cercador, utilitzo un altre. I n'hi ha molt bons. Abans fa temps no, però ara pots utilitzar altres. Per exemple, DuckDuckGo o altres alternatives. I això crec que et dona un punt d'independència, ¿vale? Un punt de netedat. No reps la informació, entre cometes, tan condicionada. Llavors, si tu crec que cap a on estàs anant és el fet de que valores la teua privacitat, valores el fet de que els navegadors no estiguin considerats com a uns xucladors de dades, no? Que s'aprofiten dels teus hàbits de navegació per a poder-se finançar en ells mateixos i dient que prefereixes més navegadors que siguin de codi obert. Codi obert, open source, és bàsicament que si tu tens els coneixements suficients pots anar en un lloc específic, a un repositori de codi que es diu, i pots comprovar què és el que fa aquell programa per tu mateix, sense necessitat de que ningú t'ho expliqui. Clar, entenc que això és precisament perquè tu valores la teua privacitat, no? Per tant, si valorem la seguretat i la privadesa en els navegadors, quines són aquelles característiques de seguretat i privadesa precisament que tu consideres essencials, no? O que t'agrada tindre en els navegadors que tu utilitzes. Sí, llibertat i privadesa seria la combinació de les dues parts, no? Vale. Una seria, clarament, el poder escollir el cercador que tu vols. La majoria ho permeten, Però, bueno, feu l'esforç. O sigui que costa molt poc. És anar a buscar on estan tots els cercadors que jo puc utilitzar i decidir que el cercador per defecte no té per què sempre ser el de Google, poden ser altres. Proveu-los, ¿vale? Insisteixo, fa uns anys no eren tan... no donaven la resposta que podia donar el cercador de Google, però avui això ja ha canviat i és més, canviarà molt més amb la intel·ligència artificial, ¿vale? Ja en parlarem. Vale? Això podria ser part d'un altre programa. Després, clar, el control de les cookies, poder desactivar o no les cookies, vale? Les galetes. Les galetes el que fan bàsicament és traquejar-te, seguir-te. Et posen una marca, aquesta marca la poden associar a diferents elements,
i s'arrossega, o sigui, el que et proporciona el navegador, òbviament, sap aquesta informació i les aplicacions o pàgines que vas obrint la poden anar arrossegant i la poden anar transmetent, de tal manera que sobre tu es crea un perfil que a vegades no és un perfil del Ramon o és un perfil del Tomàs, però sí és un perfil d'una persona que està localitzada en un determinat lloc i amb uns determinats hàbits, i aquesta informació és la que venen a tercers. ¿Vale? I jo crec que això, en certa manera, hem de ser conscients que passa i en la mesura del possible hem de poder-ho protegir. ¿Vale? Tercer motiu. Perdó, que avui estic una mica refredat. Quantes vegades heu entrat a una pàgina web i us han sortit 50.000 pum, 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 que al final no podeu ni navegar, ni veure res, ni accedir a cap informació, ni... Això passa moltíssimes vegades. ¿Vale? Bueno, hi ha la possibilitat de que el navegador incorpori filtres perquè això no passi. No vull entrar en conceptes exactament tècnics. Però... a què et refereixes? Perdona, Tomàs. Filtres vol dir que ocultin certa publicitat, no facin servir determinat... Recordeu el que he dit al principi, un navegador al final és un matxembrat de diferents components. ¿Vale? Doncs tu pots apagar certs components que són els que es fan servir per incrustar-te publicitat no desitjada i això es pot encendre o apagar i alguns navegadors ho permeten fer més que d'altres. ¿Vale? Altres navegadors oculten les IPs, és el cas de Safari per Mac, pot ocultar la IP i altra informació. És a dir, que és un tema que no vull entrar a nivell tècnic, però quan prengueu una decisió, tingueu en ment. Llavors, el que estem dient és que hi ha característiques d'alguns navegadors en forma de plugins. Plugins són com programetes extras que pots anar incorporant als navegadors que et permeten amagar tota aquesta publicitat de forma que sigui més difícil el fet de poder-te seguir la pista per internet. Estem parlant d'això. I no solament dels plugins, sinó el disseny del propi navegador ja ha de garantir una certa privacitat. ¿Vale? No sé, Chrome per defecte no incorpora elements de vigilància de la privacitat i en canvi Safari, el navegador dels Macs, sí que ho incorpora per defecte. ¿Vale? Per no entrar en temes tècnics, què vull dir amb això? Vull dir que escolliu un navegador i customitzeu-lo, adapteu-lo una mica perquè respongui a les vostres necessitats i utilitzeu aquest navegador per defecte. Que no vol dir que sigui l'únic que tingueu instal·lat. Vol dir que és el que podreu utilitzar amb més o menys constància o amb més o menys vegades, no? És el que tens, diguéssim, com a primera opció. Avui en dia difícilment, crec jo, podem tenir un navegador per defecte, únic. No sé si t'ha passat a tu, però jo, per exemple, que tinc un navegador que no és un clàssic, quan entro a Hisenda o quan entro a la Generalitat o quan entro a alguna instància, em surt un avís que si no utilitzes Google Chrome amb la versió no sé quantos, no pots fer el tràmit. Sí. O no pots utilitzar la signatura electrònica. Sí, i això és un rotllo. Què vull dir amb això? Vull dir que sí, que està molt bé el que acabo de dir. Aquest és xulíssim, utilitza Opera o Brave o no sé quantos, i el Brave és maquíssim, el faig servir. I resulta que quan vas a fer un tràmit et diu que a la meva salut, o parlant aquí de Catalunya o el que sigui, no et va. Vale? Per tant, molt probablement no pugueu tenir un únic navegador instal·lat, n'heu de tenir diversos, però quan feu navegació que no està dirigida a un cas concret per accedir a l'administració o a algun tipus de gestió d'aquest estil, podeu utilitzar el navegador de carinyo i el navegador que us obliguen a utilitzar el podeu deixar com a segona instància només per a aquestes coses. M'agrada, perdona, però m'agrada molt això del navegador de carinyo. Sí. És que al final és així, Al final és una mica això, perquè et decideixes per un o per l'altre pel carinyo que tens i, a més, amb el temps vas canviant. Vols que repassem uns quants navegadors? A veure, jo sóc maquero. Ho sé, mossega la poma. I tinc ecosistema Apple. I les coses no són
copy-paste amb Windows, per exemple, o amb Android. Hi ha altres d'això. Jo no ho conec, o sigui, no puc parlar de la meva experiència en Mac i amb iOS, amb iPhone. I tant. Vale? I tant. Parlem d'això, sí, exacte. De totes formes, sí que és cert que, a part de molt contades ocasions, normalment els navegadors que trobem per a un sistema també el trobem per a l'altre. Excepte, per exemple, el Safari. Fa molts anys recordo que hi havia una versió per a Windows. Crec que aquesta versió ja no existeix. No. Però diria que potser, exceptuant aquesta i ARC, en posta Ramon Catalunya, crec que exceptuant estos dos, i diria que ARC, tu sabràs millor, perquè és el teu navegador de referència ara mateix. És el de carinyo. És el de carinyo? Molt bé, el navegador de carinyo, m'encanta, tio. És que te l'aprenc, aquesta frase te l'aprenc. Ara mateix és només exclusiu per a Mac, però s'està fent una versió per a Windows, oi? Sí, correcte. Sí, la majoria, mira, Firefox, Google Chrome, Edge, el de Microsoft, que és l'evolució de l'Explorer, sí. Opera, Brave i Vivaldi, i he enumerat uns quants, crec que estan per les dues plataformes i molts d'ells també estan per Linux, que no hem d'oblidar mai Linux. Vale? Correcte. Potser el que sempre ha estat present en els tres mons, Linux, Windows i Mac, és Firefox. Sí, hòstia, Chrome o Chromium no ho ha estat? Chrome sempre? també. Chrome o Chromium també. Sí, sí. I si tu em dius quins navegadors tens ara instal·lats en el teu ordinador? Pues espera, tinc Firefox. Tinc una pregunta per a tu. Quins navegadors tens ara instal·lats al teu sistema, Tomàs? Tinc Firefox. Firefox l'utilitzes per a alguna tasca concreta? Però el teu carinyo és Arc. Sí, ara vaig. Okay. O sigui, deixa'm que els enumeri i després mirem els casos d'ús. Endavant. Vale? Firefox, Google Chrome, Safari, Vivaldi i ARC. Això és una bona col·lecció de navegadors. Sí. Els faig servir tots? No. Perquè soc molt de tastant i mirant coses i veient com van evolucionant. Però, de fet, si el reduïm a 3, diria, o 4, seria Firefox, Google Chrome, Safari i ARC. Vale? Per què tinc Google Chrome? Perquè hi ha aplicacions que no les puc utilitzar si no utilitzo Google Chrome. Els navegadors cada cop són més complexos, poden fer més coses, hi ha web apps, hi ha aplicacions fetes amb web que accedeixes via un navegador, que això no ho hem explicat, però és així, i la programació que hi ha darrere està, en alguns casos, o molt adaptada o només funciona en exclusiva amb un tipus de navegador. I jo faig servir alguns recursos, algunes aplicacions, algunes webs, per entendre'ns, que si no accedeixo amb Google Chrome no les puc fer servir i les necessito. Per exemple, l'aplicació de l'estudi virtual amb el que gravem cada setmana Mossega la Poma. Això no ho sabia, és a dir, sí. Riverside, oi? Riverside. Riverside, si no és en Chrome, no pots accedir? No, i si fa servir un altre navegador que no és Chrome, però basat en Chromium, que és el motor, doncs a vegades la imatge es pixela, dona problemes, o sigui que faig servir Chrome per això. El segon cas d'ús de Chrome i de Firefox és allò que explicava abans de les webs oficials. Poder fer signatura electrònica davant de l'administració... Signatura electrònica no és el problema en si, sinó que moltes vegades hi ha processos que no sé per què s'interrompeixen. Jo que sé, demanes una sol·licitud de no sé quantos, envies un informe no sé què, signat, tot aquest procés, sobretot els processos que tenen alguna aplicació per sota d'una institució pública que aporta no el teu DNI electrònic, sinó una signatura addicional, si no es troben amb un navegador reconegut, entre cometes, no l'accepten o s'interrompeix el procés i no pots acabar-lo. Vale. Per tant, Firefox, Chrome, els faig servir només en aquest context. Vale. Però no són els meus navegadors de carinyo. No, el teu navegador de carinyo és... No. Durant bastant de temps va ser Safari, perquè Safari ve per defecte en els Mac. Crec que té una certa preocupació o vigilància sobre aquells elements que dèiem de privacitat, vale? I
Té mancances, té coses que no m'agraden, però bueno. Però és un navegador més, ¿vale? Quin és el meu navegador de carinyo? Perquè tu volies arribar aquí, Ramon. Home, jo volia arribar aquí, evidentment. El teu navegador de Vale, carinyo. és ARC. Arc. Arc és un navegador que va néixer fa 2 anys, no encara, a l'any 2022. És jovenet. Sí, és gratuït i propietari, no és open source. Ok. Això... Després parlem. El que passa és que tota la vida que hem vist navegadors, tots els navegadors fan el mateix, més o menys, ¿vale? O pestanyes, o finestres, tots tenen els... Sí, que ha hagut, realment, des del punt de vista dels que interactuem amb, ha hagut algun moment que sí que s'ha avançat una mica, però en general, si tu accedeixes a un navegador i accedeixes a un altre, que pràcticament fan el mateix i es comporten de la mateixa manera. Pues sí, la veritat és que sí. Vull dir, vulguis que no, tots se comporten més o menys igual. Vale, doncs Arc no va així. Arc ha trencat una mica aquest món estàtic de que els navegadors sempre fan el mateix i ells s'autodenominen Operating System for the Web. Això és molt arriscat. Vale, sí, exacte. Hi ha un... O sigui, jo encara no sé si són uns visionaris o uns cantamanyanes. No ho sé. Però sí que és veritat que em resol molta operativa, perquè jo tinc 2 pestanyes del navegador. O sigui, hi ha combinacions de pestanyes que jo, per posar un exemple d'Arc que fa moltes coses diferents, jo tinc combinacions de pestanyes que sempre són les mateixes i que estan adaptades a un flux de treball determinat. Vale, però, per exemple, contrarèplica, no? Aquí jo utilitzo molt Vivaldi, que és un navegador que sé que en el seu moment també va ser el teu navegador de carinyo. Vivaldi, per exemple, té la característica que a mi me resol molts problemes de tenir 1, 2, 3 o fins i tot 4 pestanyes una al costat de l'altra o per damunt o el que sigui, no? Això, per exemple, en la meva feina, que moltes vegades he de fer copy-paste d'un lloc a l'altre, això me resol un problema de forma meravellosa, perquè dintre de la mateixa finestra del navegador jo tinc les 2 pestanyes diferents, espera, que ara està la càmera, aquí, i jo faig un copy d'aquí i un paste aquí, el qual és molt fàcil, en comptes d'anar finestra aquí, finestra aquí, finestra aquí, finestra aquí, saps? De quina manera innova Arc respecte a aquest cas d'ús, per exemple? Si és que el vols comentar. Sí, jo ara fa temps que vaig deixar... O sigui, això canvia molt ràpid, Jo fa temps que vaig deixar Vivaldi, segur que hi ha funcionalitat nova que jo no he provat, Arc ho té... O sigui, Arc el que té és que tu treballes en diferents workspaces, espais de treball, vale? Que són aïllats uns dels altres. Ok. Aïllats vol dir que si tu tens una compte de Google per l'oficina i tens una compte de Google personal, les pots tenir les dues actives, cada una en un lloc de treball diferent. Ok, és a dir, de forma que no s'interfereixen entre elles, no? No, o per exemple tens 2 comptes d'Amazon, una als Estats Units i una a l'estat espanyol. Sí. Pues tu pots estar logat, connectat a les comptes amb espais diferents sense interferència entre uns i altres. Ok. Vale? Ok. Parlo del primer nivell. Segon nivell, amb aquestes característiques jo puc tenir combinacions de pantalles que m'interessin, que conserven l'accés exclusiu en el seu espai de treball. Ok. Per tant, puc tenir Gmail personal amb, jo què sé, amb les receptes de cuina, vale? Per exemple. Vale. I o l'aplicació Notes, unes notes. Aleshores puc estar... I ho tinc en exclusiu tancat en aquest micromón, en aquest microespai. I en l'espai de treball contigu tinc el de la feina i jo què sé, el Word Online, per poso 2 exemples, ¿vale? I cadascú està logat amb la seva compte. I quan canvio, aquesta conjunció de 2 o de 3 pestanyes es manté en el temps. És com si fos un bookmark. Vale, o sigui, el que estic entenent és que tu, per exemple, tens
tota una sèrie de fluxes de treball en el qual doncs, ara estic treballant en receptes de cuina, ara estic treballant en canals de radioafició, en lo que sigui, no? Llavors, tot això ho tens separats i ja tens distribuïdes les diferents pestanyes, pantalles, etc, de forma que a tu t'interessa para poder continuar en este flux de treball. Arc no funciona amb pestanyes, funciona amb finestres. O sigui, jo tinc combinacions de finestres unides. Combinacions de finestres unides. Ok. Sí. Vale. I és molt pràctic, perquè commutar d'una a l'altra és que canvio l'espai, busco la combinació que la tinc davant, perquè no va per... O sigui, més que tenir bookmarks, que hem tingut sempre tots els navegadors, tinc combinacions de mòduls... És que és molt pràctic. No sé explicar-ho. És superpràctic, perquè canvio d'espai i ja tinc les combinacions. A vegades són pantalles... pantalles sueltes, no? O navegadors URL sueltes, però faig tan sovint servir combinacions que em quedin permanentment unides i sota el paraigües tancat d'un entorn de treball m'és ultra còmode. Aleshores, a veure, si jo ho he entès bé, en realitat el que estem parlant és que en comptes de bookmarks, per a que tothom us entengui, és quan trobes una web que et resulta interessant o útil o pràctica i vols guardar-la, és com posar un punt de llibre. D'acord? Aleshores, tu li poses el punt de llibre en aquella web i després en l'historial o a la pròpia barra, sota de la barra de navegació, tens la web aquella que tu t'ha agradat i fas clic allí i aleshores se carrega automàticament. És a dir, en comptes de tindre estos bookmarks, estos punts de llibre, estos punts de referència, tu el que tens són espais de treball. I en estos espais de treball tu ja els has carregat ja de forma predeterminada en les webs que a tu t'interessa tenir en aquell espai de treball. De forma que tu el que fas en realitat és simplement anar canviant d'espai de treball en espai de treball. I quan canvies d'un a l'altre ja tens carregada tota la informació que tu vols. Pues la pàgina d'aquí, la web d'allà i el no sé què. Sí? Clar, no les activo totes, activo allò que necessito en cada moment. És a dir, que va una miqueta més allà del concepte de marca de llibre o de bookmark clàssic, perquè com funcionar? Clar, tu això no ho crees a priori. Tu vas treballant amb el teu dia a dia, fas les teves coses, ara navego aquí, ara navego allà, i de cop i volta t'apareix un flux que té raó de ser de que estigui combinat, per exemple, o una pantalla, o una URL, o una combinació de dues finestres, de dues URLs, o de tres. Quan allò és operatiu per tu, ho mous de lo que és el que diguéssim històric, que no és històric perquè ho estàs veient allà, que és el teu historial, ¿vale? I dius, ostres, això és més útil. Ho arrossegues a una part superior. T'ho imagina't... Perdó. Salut. Imagina't una llista vertical i ho desplaces de la part de baix a la part de dalt. No són bookmarks, en fet, sinó que senzillament aquella combinació o aquella pàgina que has consultat et resulta útil i la trasllades a la part de dalt, que la pots utilitzar, la pots organitzar en carpetes, tot això dintre del que és el workspace, de l'espai de treball. I això et queda allà sempre. Si tu no fas res, tu pots decidir si al cap de 2 hores, 5 dies, un mes, tot aquell històric que tu has anat fent servir s'esborri. Jo, per exemple, l'esborro molt ràpid. Cada 48 hores esborro l'històric. No m'interessa, perquè si en algun moment del meu treball alguna cosa que he consultat o alguna combinació que he utilitzat em resulta útil, l'agafo, la poso a dalt i ja està. I ja em queda allà permanentment. Molt bé, molt bé. Més coses. Tot això ja estic veient YouTube o escoltant música a YouTube. Vale? Mentre treballo amb l'espai de treball 1, a l'espai de treball 2, o el que sigui. A part, tinc el YouTube a sota o amb música o amb finestra. Vale. Allò sempre tinc a sota. Tinc com una mena de finestra flotant on sempre tinc el YouTube. No vol dir que tingui imatge, vol dir que si estic escoltant alguna cosa, un podcast o música o el que sigui, sempre el tinc a baix. Vale. De fet, no cal que sigui YouTube. Qualsevol contingut multimèdia em flota a través dels workspaces. O sigui, independentment d'on estigues, sempre tens aquella música, sempre tens aquell entreteniment constant, no? Molt bé. Sí, entreteniment o música de fons o el que sigui. Et vaig posant exemples de per què crec que aquesta gent trenca una mica el model. No, està clar. Vull dir, jo crec que estarà
El concepte este d'una pestanya que vagi passant d'un lloc a l'altre, de fet és que ni tan sols existia, perquè el concepte de workspace en un navegador jo almenys no el recordo. I a més coses. Imagina't que tu crees un workspace de treball i has fet aquesta combinació d'accessos directes o de combinació de finestres que són útils per resoldre diferents fluxes. Vale. La combinació la pots compartir amb un altre company de feina que també utilitzi Arc. Oh, això està molt bé. És a dir, si tu consideres que hi ha un workspace que resulta interessant per a una feina concreta... Un workspace o una combinació de dues finestres o de tres per resoldre un workflow. No cal que cadascú pot configurar el seu workflow, però dieu, xatos, si heu de resoldre això, tingueu aquestes tres finestres obertes simultànies perquè podreu fer això i aleshores aquella combinació de tres, l'envies al teu grup de treball. Això és molt útil. Vull dir, li veig molt de potencial en este... Sí, perquè, per exemple, en la meva feina jo em dedico a seguretat d'aplicacions i molts cops hem de fer tracking de diferents problemes que hem trobat en diferents aplicacions de la companyia i este tracking moltes vegades implica feina burocràtica, saps? En diferents aplicacions en les que has de donar resposta als problemes que vas trobant i això podria ser molt interessant per a tothom. Clar, tu pots tenir, parlant de feina, i perdoneu els que no sigueu del mundillo, pots tenir l'aplicació de ticketing de ServiceNow a l'accés al teu panell de control d'administrador i un web access per accedir a una consola. Sí, jo estava pensant, i aquesta combinació, que és molt típica, se l'envies a un company. Diu, escolta'm, per estar, ara que estàs de guàrdia, en guàrdia incidental, aquí tens la combinació. Molt bé. Ella es loga amb les seves credencials i ja està. Ja has donat la feina, li has donat, diguéssim, a l'espai, ja li has donat configurat, no? Li has donat ja... Sí, això és molt útil. Tu ja li dones el que necessita i a partir d'aquí esta persona ja pot començar a treballar en un workflow que representa que ha de ser molt més productiu. Vale. Això no és per tothom, jo ho reconec, vale? Molta gent no necessita aquest tipus de... Però si passes moltes hores davant de la pantalla fent fluxes de treball, on tens casos d'ús molt diferents, està molt bé que tinguis una eina, que sigui navegador o el que sigui, que t'ho endreci i t'ho posi operatiu i a més que ho puguis compartir. Està clar. Està clar. No, realment li veig la utilitat. Jo t'he de dir que particularment alguna vegada he utilitzat Arc. Hi ha un pas del qual jo encara no estic gaire convençut, que és que necessites registrar-te, principalment. I jo soc una mica paranoic en aquests temes, però bueno, és una paranoia particular. El que vull dir és que no implica que sigui dolent, simplement. Simplement és que és algo que tu no necessites registrar-te per cap dels navegadors per a començar-lo a fer funcionar, en canvi per en aquest sí. I això a mi sempre em fa... em posa una mica... Per això jo deia lo de la prudència de cantamañanas o visionaris. Exacte. ¿Vale? M'agrada en tot molt. cas, tu pots registrar amb un correu opac. Sí, que és el que vaig fer jo, en realitat. Jo també. Vaig fer un correu opac i en el dia que ja no m'interessa... Un altre dia parlarem de què és un correu opac. Correu opac. Sí. I el dia que no m'interessa, aquell correu s'elimina i aquí s'acaba la història. Ja deixa'm, ja saltant d'aquí, Sí, tant. No li donem importància, moltes vegades no li donem importància, però el navegador és una peça clau. Ara potser no tant amb les aplicacions mòbil, però continua sent una peça clau, perquè moltes aplicacions mòbil eren web apps. O sigui, eren fotos d'una pàgina web dinàmica, d'un accés a una pàgina web, que quedava com amb un accés, amb una icona i un accés, i al fons tu li donaves el botó, entraves i semblava que estiguessis en una aplicació, però estaves en una pàgina web restringida, tancada. Correcte. Vale. Això és un tema també per parlar més endavant. Sí. Però parlem dels navegadors de l'ordinador. Tu accedeixes al banc. Allà es poses les teves dades. Allà es veu els teus ingressos. Allà es veu què compres, què pagues, si tens una hipoteca, de la targeta. Si no, vull dir, targetes de crèdit... Clar,
el navegador és important perquè l'empresa que t'ho dona, no passa així en tots els casos, jo no dic que sigui així, però li estàs donant accés, en certa manera, no és ben bé així, però li pots... No sé, és com si li estiguessis ensenyant una cosa molt teva a algú que és de fora de casa, no? Sí, potencialment podria hi haver un accés. Ara no vull que la gent se m'alarme, no? Però no, jo no soc paranoic, de fet utilitzo Arc i conec el tio perquè fa vídeos, el de Nova York, perquè les release notes les baixa a la cafeteria i es posa allà a prendre un cafè a l'Starbucks i, bueno, no és un Starbucks, és una cafeteria de Nova York, baixa amb 2 o 3 que han estat treballant aquella setmana i t'explica les release notes, ¿vale? És que és molt graciós, això està molt bé. Una forma diferent d'explicar-t'ho, des de luego. Molt més divertit així que no pas anar-te llegint el changelog, saps? Exacte. Per això dic que no sé, encara no els tinc ubicats. Però aquesta funcionalitat que sobrepassa el que hem conegut sempre amb els navegadors, a mi m'ha sobtat i em resulta útil. Molt bé. Doncs escolta, al final, en realitat cada un s'ha de guiar per allò que li resulta útil. Si a tu et resulta útil este navegador i a més si confies o hi confies lo suficient, pues, què millor, no?, que utilitzar-lo per a totes aquelles tasques que tu cregues que són necessàries i al final del dia pues, el que t'ha de fer és la vida més fàcil, no més complicada. Portem molta estona, igual ens hem enrotllat massa. Només deixa'm dir un concepte de cara als mòbils, ¿vale? Sí. No farem aquest repàs que hem fet amb el tema dels ordinadors de sobretaula, però jo utilitzo molt Firefox Focus. Firefox Focus. Per iOS i que també crec que està per Android, si no vaig equivocat. Neteja molta... una miqueta més sobre Firefox Focus, perquè este navegador en especial per a vale, és un navegador com molt essencial, molt bàsic. Des del mòbil no guardem ni bookmarks, bueno, jo normalment és com una navegació molt casual, ¿vale? No sé la resta de gent, però jo no treballo amb un navegador amb l'ordinador igual que treballo amb un mòbil. La meva navegació del mòbil és casual i moltes vegades redirigida des d'una aplicació. Ja, sí, és el típic, que estàs a una aplicació i dius, vols veure com funciona això? O el que sigui, no? Fas clic allà i... O estàs a Telegram i saltes a una URL. Sí. Vale. Què té de bo Firefox Focus? Que és un navegador ultra senzill, no conserva dades, no conserva, és com bastant garant de la privacitat. Per defecte, sense que instal·lis plugins ni cap cosa, ja treu tota la morralla aquesta que t'impedeix navegar a la majoria de webs. Ok. I bloqueja anuncis. Val. Quan parles de morralla, per a que la gent us entengués, hi ha certes webs en les que intentar navegar se fa una mica impossible perquè a mesura que vas fent scroll amb el ratolí, o en aquest cas amb el mòbil vas fent amb el dit cap a baix i tal, no paren de sortir anuncis que tu no els veus primer, però quan arribes en un punt concret, se t'obrin de cop i tota la pantalla és un anunci i has d'esperar que s'acabe abans de continuar, etc. És molt... És una navegació molt estressant. Interferida, molt interferida, sí. Sí, per evitar aquesta interferència, perquè al final el consum del navegador des d'un mòbil és, com dic jo, és casual. Tu estàs a Telegram o estàs a Twitter o a l'X, on sigui, no? O a Mastodon. I si tens un enllaç li dones perquè vols acabar de llegir una notícia. Compte, jo no estic en contra dels murs de pagament, dels llocs... Sí, més que de murs de pagament. Jo no estic en contra de que tu et subscriguis a un mitjà si ho vols, i paguis per això. No. Si confies... Aquest no és el problema. El problema és en llocs on jo no he volgut... O sigui, si no me l'han oferit el contingut gratuït, no me l'ofereixis. Yeah. No em deixis entrar. Correcte. Saps el que vull dir-te? Sí. Però si em deixes entrar, no m'interfereixis. Està clar. Vale? És una mica aquest és el meu criteri. Aleshores, intento fer navegació casual el més neta possible i Firefox Focus ajuda molt. Val. Doncs mira, aquí està la recomanació del Tomàs per als navegadors per iPhone, iPad, Android. També està per a Android, veritat, sembla? Firefox Focus. Diria que sí. Sí.
per a Android, Firefox Focus, i així vos oblidareu de problemes i de tindre el vostre navegador carregat de porqueria, perquè com que cada vegada que l'obris el tanques esborra tot l'historial, pues aquí s'ha acabat el problema. Crec que si no recordo mal no deixa obrir pestanyes. I en Mac, perquè hem parlat molt de coses molt avançades, però tornem a lo simple. Què faria jo si fos un usuari normal i tingués un Mac? Safari, Firefox. Safari, Firefox. Sí. Provaries dos, amb el que me sentís més còmode l'utilitzaria by default, el de carinyo. Molt bé, molt bé. Jo, particularment, he estat utilitzant Vivaldi. Vivaldi ara l'utilitzo molt per a la feina, perquè per a la feina, allò que comentàvem de tindre dos pestanyes una al costat de l'altra, em facilita molt la vida. Li donaré una altra oportunitat a Arc, però particularment crec que Safari no era el meu navegador de carinyo, però a poc s'està convertint. De fet, ara fa un parell de setmanes o una cosa així vaig fer que fos el meu navegador per defecte per als dispositius que són personals. M'agrada molt el tema que té de diferenciació per espais també, que el trobo molt interessant, i dins de cada espai com seccions. Tinc, per exemple, en el meu espai personal tinc la secció on miro vídeos sobre com gravar amb OBS. OBS és el programa que estic utilitzant ara mateix per a gravar aquesta entrevista o per a fer el seguiment del podcast o qualsevol història, no? I després també apartats per a la feina, apartats que crec que també mantenen una separació entre els comptes, no? Per exemple, quan tu obres el teu compte personal de Gmail i el teu compte professional de Gmail, no vols que s'interfereixin un en l'altre. Doncs aquests espais també els separen. I me dona les funcionalitats que a mi em van bé i de moment, com que no necessito més tampoc, ja en tinc més que suficient. Però bueno, això... Com ho diu Marc, això? Les opinions són com els culs, no? Cadascú té la seu. A mi Vivaldi m'agrada, t'haig de dir. I va ser meu de carinyo fins que vaig descobrir Arc. A més, Vivaldi és un fork que parteix de la gent d'òpera que va marxar, una història, ara no entrem en discussions. I està molt bé, a mi m'agrada molt i també trenca una mica respecte als navegadors clàssics. L'únic que em passa és que trobo Arc més net. Com un disseny més acurat. Vale. Sí, perquè aquella barra lateral que té a Vivaldi, RSS, el mail, no sé què, per mi, jo el mail el tinc a l'aplicació Mail, o sigui, el Mastodon el tinc a un altre lloc, en Ivory. Aleshores, em semblava com excessiu, saps el que vull dir-te? Una mica massa. Una miqueta... Però està molt bé. Sí, com tornar a finals dels 90, que tot volia estar al mateix lloc. Sí, una mica això. Sí, això és filosofar, però era un navegador que intenta ser un all-in-one de les aplicacions més importants que tinguis, però no és la meva forma com a mi m'agrada treballar. No vull un all-in-one, vull que la web i les aplicacions web estiguin com les presenta Arc, m'agrada més, perquè per correu i tal ja tinc altres llocs, ja tinc altres aplicacions que ho gestiono, no? Si no, podria marcar-me tot en l'ecosistema de Vivaldi i faria aquesta funció de holística, que també està bé, Molt bé, molt bé. I escolta, així per acabar una miqueta el programa, 2 minuts, que normalment faig episodis que duren menys de 10 minuts i ja portem 53 parlant, que m'encanta perquè m'ha passat així, saps? Però així una miqueta, en 2 minutets, quines tendències de futur creus que hi ha en els navegadors? Si n'haguessis de dir un parell, quines creus que són? Ui, jo sóc fatal en tendències i boles de vidre, Bueno, mira, la meva dona va vindre per primera vegada en posta, li va passar alguna cosa que no explicaré aquí en antena i va dir, jo no tornaré mai més en este poble, s'ha casat en un empostí. Vull dir, sigui pitjor que ella. Això ens passa molt a la vida, de quan diem que d'això no ho faré mai. No ho sé. Crec que experiències com la que aporta Arc i Vivaldi també, en certa manera, que trenquen una mica amb el model clàssic, que és una cosa que a curt termini anirem veient aquests exemples que evolucionaran i veurem d'altres. Crec que l'aportació és interessant d'analitzar.
hi ha un tercer tema que Arc incorpora ara de manera testimonial i jo crec que serà un canvi bestial, és a dir, mira, pels que vulgueu experimentar, la gent d'Arc, d'ARC, té un cercador que és com una aplicació que es diu ARC Search, Ok. que només funciona per a iOS. Vale. I utilitza la IA per fer la cerca. Ok, la intel·ligència artificial, sí. Sí, per fer la cerca i presentar-te-la. De tal forma que el típic que tota la vida hem posat perquè Google ens doni resultats d'una cerca, ¿vale? Ell fa un treball de cerca de la informació, d'agrupar-la, de presentar-la, de posar-te-la al teu abast. Mira, vaig a fer... Això és molt poc radiofònic perquè ho faré i ho explicaré, però no ho ensenyaré. Això ho hem de resoldre algun dia. Això jo crec que Vaig a utilitzar Arc, que és un navegador, sí. en modalitat només buscador, com si fos el Google amb el Google Search, per buscar Mossega la poma, ¿vale? I ara et diré que... No, mira, ho faré al revés. És que tu tens poques referències, La píndola vermella, a veure si t'agafa. Que això li puc dir de viva veu, A veure? Li puc dir, busca'm la píndola vermella, però ho faré aquí. Podcast, perquè no em porti aquí coses que no toquen, Perdoneu que faci això en directe. Estàs perdonat, Tomàs. Quina llàstima que no ho pugui ensenyar, Tens poques referències. No, molt poques, acabo de començar. Bueno, jo li dic browse for me, ¿vale? I em diu la píndola vermella, m'ensenya el teu logo, la mà i la pindolita, ¿vale? Mira, que és, la meitat del telèfon és el teu logo. Vale. És que no es pot veure, em sap molt de... No sé si es veurà. No passa res. Mira, sí, s'està veient. Molt bé. Això és el que em torna d'una cerca, Vale. Després em diu podcast name, host Ramon Maria Gallar, first episodi, 18 de gener del 2024, rating 2.5 on iVoox, disponible a iVoox, Apple Podcast, rss.com. Pots trobar rss.com, la píndola vermella, al capítol de presentació. M'ensenya tots els episodis que tens i puc accedir directament amb ells. No tinc que fer servir cap aplicació de podcatcher. Em diu quin és el teu focus? Understanding the digital world from a user perspective. Que bo. Em diu quin és el tema, emphasizing the importance of digital awareness and protection. Sí. Language, avoiding technical jargon for accessibility. I tot està aquí sense, o sigui, resumit, accessible, no hi ha anuncis. Ostres, això és una passada. Això és la gran revolució. Sí. Això és brutal. Això és una passada. Això serà un canvi de paradigma. Per cert, mira tu, perquè aquí tens tothom que t'ha fet una review, també surt aquí. No, ¿en serio? Sí, tens una review a iVoox, 5 a Apple Podcast Rating. Mira tu, vull dir, bestial. I això sí que canvia les regles de joc. Oh, i tant. Això li donaré... jo no ho sabia, en això li donaré una ullada. I tant, sense dubtar-ho. I fixa't que no m'ha tret cap resultat que no siguis tu. Uau. I això que acabo de començar, és a dir, i tinc, no sé si 10 seguidors. Sí que hi ha un apartat al final que es diu Dive Deeper, ves més enllà, no? Sí. I a part de les teves referències, surt una cosa que es diu Toma la pastilla roja de Onda Cero, que és l'únic cas bueno, però s'ha pogut traduir no del català al castellà, en este cas. La píndola vermella, toma la pastilla roja. Vull dir, Déu-n'hi-do. Sí. Torredelaire.cat, saps el que és? Ni idea. Anava a dir una altra cosa, però estem gravant per al públic. Bueno, igual és que ho van dir en algun capítol d'aquests. Vale. Bueno, tornem a on vull anar a parar. Vull anar a parar que la intel·ligència artificial aplicada a la recerca, sent la recerca una de les utilitats que més fem servir quan utilitzem un navegador, marcarà un impàs.
Vale? I això que t'acabo d'ensenyar, que és un exemple, és el que fa que Google s'estigui cagant a les calces en aquest moment. És normal. A veure, és que els hi prendrà mercat. Google, en realitat, el negoci que tenen no és el buscador. Aquí ja estem parlant d'altres coses. El negoci que tenen és la publicitat. Però la publicitat la generen a partir dels buscadors. I si el buscador deixa de ser el seu producte estrella, les ganàncies començaran a baixar. I amb la intel·ligència artificial això... I jo crec que amb el temps hem perdut molta resolució. Moltíssima. Quan fèiem una cerca o quan fèiem un... Sí, tu te'n recordes quan al principi els anuncis estaven a la dreta, després els van començar a incorporar en les pròpies... I que els resultats que tu trobaves, els 2, 3, 4 primers, feien un matching molt bo amb el que tu estaves buscant. Sí, això s'ha trencat... Això s'ha trencat també moltes vegades pel SEO, per les tècniques de SEO. S'ha trencat pel SEO, s'ha trencat a Google, s'ha trencat a Amazon... Sí. Ui, mare, tot això es trenca. Sí. Perquè hi ha uns algoritmes que no estan pensats per donar-te la resposta que necessites, sinó la resposta que ells volen. Correcte. Que normalment és la que ens suposa més ingressos. Clar, amb això que t'acabo d'ensenyar, tornem a l'origen. Sí. Bueno, en això que m'acabes d'ensenyar suposadament és neutre, perquè, per exemple, i sempre m'agrada posar aquí un suposadament, perquè en este cas que mos acabes d'ensenyar en directe, moltes gràcies, està clar, tu has buscat el podcast i els resultats que t'han ensenyat són els podcasts. I això és molt fàcilment comprovable que és un resultat correcte. I no té cap biaix. No hi ha cap biaix. Val? Vull dir, no hi ha cap entrenament per en això. En canvi, i aquí portem 2 minutets parlant d'algo que potser els oients se mos espantaran una mica, però és igual, és molt interessant igualment. És a dir, normalment la intel·ligència artificial se basa en dos casos diferents. És a dir, pot ser les dades que ha utilitzat poden ser entrenades o no entrenades. Val? En aquest cas són no entrenades, però igualment ha respost de forma correcta. Ara, si li comencem a preguntar sobre altres temes, com per exemple la situació política als Estats Units el 2020, quan va hi haure la revolta del 6, a saber què ens contestarà, perquè a saber quines són les dades que ha ingerit. Però tu buscaries en un buscador la revolta d'Estats Units? No. Buscaries a la Wikipedia o buscaries en un... No sé. Algo que estigui curat. Això és... Clar, això és molt concret. De fet, no l'he fet servir gaire, però m'agradaria fer-lo servir per dir, jo què sé, digue'm el lloc de repartiment d'Amazon més a prop d'on jo vic a Sabadell. O de DHL. Pam, aquí. Vale? Exacte. Per exemple, el provaré més, perquè això fa sortit fa 2 setmanes. Ok, sí. Doncs Tomàs, si et sembla bé, jo crec que ho podem deixar aquí. A veure, espera't, ara estic mirant cap allà, sí. Senyors i senyors... Jo estic mirant així. A veure, espera't. Al revés, així. Tomàs Manzanares, a veure. Que bo Maria, allà. És que volia posar els aplaudiments i no sabia com, saps? Pues, Tomàs... esperem que els oients no s'hagin avorrit massa. Jo crec que no. Jo crec que no. Ha sigut una conversa superamena. T'agraeixo moltíssim que hagués sigut partícip d'aquest experiment, que ha sigut la primera entrevista del programa i particularment la meva també. O sigui que moltes gràcies. Això és casa teua. Torna quan vulgues. I, bueno, t'escolto al proper programa de Mossega la Poma. No, en este que acaba de sortir avui perquè encara no l'he escoltat. Okay. I jo amb la propera píndola vermella. A mi no, que no em m'agrada escoltar-me, el següent. Vale. Moltes gràcies, Tomàs. Una abraçada. Una abraçada. Vinga. Adéu. Ok, doncs, amics, amigues, persones tots, avui hem escoltat el Tomàs Manzanares, un expert en navegadors d'internet, entre altres coses. Hem vist quina és la importància de tenir diferents tipus de navegadors instal·lats al nostre sistema, per a què podem utilitzar cadascun, què són les coses més interessants que podem buscar en cada un d'ells, per què és important saber qui paga la festa, com diu Tomàs, com tracten les nostres dades. Penseu que un dels exemples que ha posat, i que segur que tots heu fet, ha sigut entrar dintre del banc, o quan entreu al banc, podeu veure al navegador surt quins són els vostres comptes corrents, quin és el vostre estat actual, etc etc. Dit això, si teniu alguna pregunta,
o si vols que que jo parli d'algun tema en especial que vos interessa, me podeu enviar un correu a lapíndolavermellapodcast@gmail.com. Ric, perquè estava a punt de dir mossega la pola.cat. No, és lapíndolavermellapodcast, tot junt, @gmail.com, i podeu visitar el programa visitant https://lapíndolavermella.cat. I ara que ja hem acabat, desconnecteu un rato, mos tornem a escoltar el pròxim programa i hasta llavors, endrecieu i a esforçar-se. Au! Adeu a tothom!